de joc i esteu tots convidats. Aquí al Pallol. Entre els participants es sortejaran 2 jocs d'Scrabble. Els nostres alumnes, altres persones que han volgut. El DUFA de l'espai sideral de normalització lingüística. Maria Dolors. I és de... Molt bé, la Maria ha guanyat. A tots els participants, nens, nenes, parelles que heu vingut aquesta estoneta a participar en aquest joc. També agraïm moltíssim a la Federació Internacional